Bona tarda i benvinguts a la competició número 5 de grups de danses de 35 components màxim. Ballaran dues danses tradicionals del folclore del país d'on procedeixi el grup. La música en directe amb instruments tradicionals es valorarà positivament. L'actuació té una durada màxima de 12 minuts. Buenas tardes y bienvenidos a la competición número 5 de grupo de danzas de hasta 35 componentes. Interpretarán dos danzas tradicionales del folclore del país de donde procede el grupo. Se valorará positivamente la música en directo con instrumentos tradicionales. El tiempo máximo para la actuación es de 12 minutos. Good afternoon and welcome to the competition number 5 of dance groups up to 35 members. The groups will dance two traditional folklore dances of the country of the participating group. Performing live music will be evaluated. The total duration of the whole performance cannot exceed 12 minutes. Dit això, comencem doncs la competició amb un grup que ens arriba de Plungė, a Lituània. Són el grup de dansa folklòrica Zubertukas. Ballaran dues danses folklòriques. La primera, una que es diu World Dances, i la segona, una polca. La direcció del grup va a càrrec de Ilona Beltekoskeite.
El segon grup de la competició és d'aquí Catalunya, de Barcelona. Són les Bar Sant Martí. Ballaran Majorales d'Horta Sant Joan, de Tomàs Gilmendrado, i Carlet, de Josep Maria Guinart. La direcció del grup va a càrrec de David Martínez. Thank you.
Seguim la competició amb un grup provinent de Dimitrovgrad, a Bulgària. Són el grup de dansa folklòrica Tràquia. Les danses que ballaran, folklòrica les dues, són Chopsky Dance i Kopanitsa. La direcció del grup va a càrrec d'Irina Kostadinova-Nikolova.